votos a favor y votos en contra, ninguno. O sea, se aprueba por unanimidad. En dos minuts, Melgar de Arriba ha aprovat la seva candidatura al cementiri nuclear. Aquest poble de Castella i Lleó, de 233 habitants, presentarà candidatura conjunta amb els seus veïns de Sant Herbàs de Campos, 137 habitants, on les crítiques a la decisió del consistori han estat evidents entre els veïns. Tu piensa una cosa, Santi, como persona humana, solo como persona humana, tu piensa que Sant Herbàs i Vega i la comarca s'acuerdan de nosotros pa esto solo. O sea, no podemos tirar herbicidas porque matamos las avutardas y nos quieres traer una cosa que nos mata a la humanidad, según los científicos, ¿eh? A Castell de Lleó, Torrubià de Súria, amb 80 habitants censats, també ha aprovat sa candidata, com també la localitat valenciana de Zarras. La cursa per presentar candidatures ha entrat a la recta final. Demà s'acaba el termini. Avui, hora baixa, celebrarà un ple al poble d'Albala, Extremadura, per decidir si també es presenten. Per tant, si sumem aquestes poblacions, més les de Llebre, Escó, Villar de les Canyes i les que no s'han fet públiques, segurament les candidatures superaran la dotzena. A finals de primavera, el Ministeri d'Indústria i Energia anunciarà el lloc definitiu del cementiri.